Una part de la flota pesquera ha tornat avui a la feina després de 3 dies d'aturada. Els primers pescadors que han tornat a port, com aquest de Suolla, diuen que ha estat una jornada amb bones captures. Tot i la desconvocatòria de l'aturada en senyal de protesta pels elevats preus del combustible, la majoria de les barques no han sortit per molt del mal estat de la mà. Bon dia. La ministra de Turisme dona per superada la crisi del sector per mort de la pandèmia. Ho demostren, diu, les més de 20 milions de pernoctacions hoteleres registrades a Espanya fins al 2022. Reyes Maroto assegura que aquesta recuperació ha estat liderada per les Balears durant un acte a Palma. Ha dit que la guerra ucraïna està molt lluny de les illes. També el president de la Naviliera Baleària s'ha mostrat optimista. Adolfo Tor confia superar enguany les xifres de negoci de 2021, quan van tenir uns beneficis nets de 49 milions d'euros. Espera que l'encariment del combustible es pugui compensar amb pujades de preus i amb noves rutes cap al Marroc. També han explicat les seves previsions els promotors immobiliaris. Diuen que a les illes falta habitatge i a preus assequibles. Ara se'n fan 2.000 l'any i calculen que se necessiten 20.000 i per davall dels 2.500 euros per metre quadrat. Més de 1.000 candidats a un lloc de feina s'han acostat al Palau de Congressos d'Eivissa per afrontar una entrevista express. En 3 minuts han de defensar la seva candidatura. Un centenar d'empreses oferten 2.800 places que necessiten cobrir abans de l'inici de la temporada. I avui, 24 de març, fa un mes de l'inici de la guerra a Ucraïna. 30 dies després de la invasió russa, el conflicte sembla estancat. La que semblava que havia de ser una operació militar ràpida de les tropes de Putin s'ha convertit en una guerra de resistència d'Ucraïna. Els seus habitants fa un mes que senten aquest so. Les sirenes d'atac aeri sobre les principals ciutats del país són els civils els que en pateixen les pitjors conseqüències. Avui, membres de l'OTAN es reuneixen a Brussel·les per adoptar noves mesures de pressió contra Rússia. I en les pròximes hores arriba a Mallorca un dels convois de refugiats més nombrós que ha sortit d'Ucraïna. Amb més de 70 persones, la majoria infants i dones, aquesta nit tenen previst sortir de Barcelona cap a les illes. Mentrestant, alguns dels infants arribats en les darreres setmanes ja estan escolaritzats. I les costes de les Balears continuen sorprenent els arqueòlegs. La darrera sorpresa, la troballa d'un delicte a la badia de Fornells. Les obres de drenatge que fan al port han deixat a la vista unes restes molt a prop de la vorera i a manco de mig metre de profunditat. Segons els investigadors, es tractaria d'una embarcació auxiliar de fusta amb una antiguitat de 100 anys.